Jo crec que absolutament positivament, això no hi ha cap dubte. Positivament. De totes maneres, la imatge turística de Barcelona no està positivitzada només per la Gaia Eixample, sinó perquè, sincerament, Barcelona és una ciutat molt i molt lliure, molt avançada amb els drets no legals, sinó socials. Evidentment que hi ha homofòbia a Barcelona, sobretot per part d'alguns grupúsculs i segons quins barris, però és la ciutat, jo diria, que més avançada d'Europa i crec que no m'equivoco, a nivell social. És un lloc on ser no heteronormatiu és més fàcil que qualsevol altre. Jo dic, com a mínim puc dir d'Itàlia segur, Madrid també. Llavors hi ha els paradigmes, Holanda, els països del nord, etc., que tenen moltes llibertats legals, però socialment no sé si la cosa és tan, diguéssim, no tolerada, sinó acceptada com aquí.